Bon dia, nois i noies, com esteu? Espero que estigueu molt bé, benvinguts una setmana més aquí al canal Dona Llibres. Jo sóc la Juliana Canet i com sempre cada 15 dies vinc a explicar-vos algunes coses. Ara ja fa temps, ara ja fa més d'un any que ho fem això. Això són molts llibres, són moltes turres i són moltes confessions, perquè a mi m'agrada, ja que vinc aquí, també confessar-vos coses, no? També perquè sé que estem en un format més íntim del que estic normalment, sé que poca gent es veu aquest vídeo fins al final, sé que poca gent m'escolta de veritat, ja ens aprofito per dir-les de l'alçada d'un campanar i que no passi absolutament res, que de tant en tant també una noia ha de tenir aquest espai, ha de tenir un moment per dir coses molt grosses. També és veritat que les coses grosses que dic és potser, jo què sé, aquest llibre no m'ha agradat, o confessar que m'ha agradat un llibre que em fa vergonya que m'hagi agradat, vull dir que són coses grosses relatives, no? Que és veritat que potser no aprofito per dir coses grosses. No ho sé, nois, era la introducció. Benvinguts. Avui tenia moltes ganes de parlar d'una persona, perquè sí, perquè a mi una cosa que m'agrada fer de tant en tant, que ja ho vam fer amb la Rory Gilmore, és agafar una persona que ens caigui bé, sigui de veritat, o vull dir de veritat, sigui ficció, o una persona que existeix a la vida real, i agafar i mirar les seves lectures i repassar-les aquí, junts, no? I comentar què llegeix aquesta persona, què no llegeix. Bé, doncs avui parlarem, ni més ni menys, d'Emma Chamberlain. Jo estic molt obsessionada amb l'Emma Chamberlain, això ja ho deveu saber. Jo crec que la majoria de gent està obsessionada amb l'Emma Chamberlain. Si no sabeu qui és, l'heu de descobrir. És una youtuber americana que està absolutament boja, té 21 anys i sembla que en tingui 35, no per la cara ni res, sinó d'actitud. També perquè fa molts anys que s'hi dedica, no? És una de les grans youtubers del moment, és una de les grans celebritats d'internet americanes. Ara mateix té un podcast que es diu Anything Goes, però abans d'això ella feia molts vídeos a YouTube i ella ens explicava moltes coses, entre les quals el que llegia. Oh, didn't see there. I was reading. Ew. Honestly, okay, watch me accidentally fall in love with books to a point where it becomes a romantic thing. Ella va tenir com alguns moments d'obsessió amb la lectura. És una tia que té com moments molt obsessius. Jo crec que és una tia que no és gaire lectora, de fet ella ho ha dit alguna vegada, no és la seva característica principal, diguéssim, ser lectora, però és veritat que sobretot els últims anys sí que ha tingut, es veu com un moment de llegir molt. I em fa molta gràcia perquè hi ha molts articles parlant sobre el que llegeix Emma Chamberlain i dic, per què no ho comentem aquí? Per què no parlem juntes de què llegeix i què deixa de llegir Emma Chamberlain? El primer que us diré és que a l'Emma Chamberlain li encanta un clàssic, ella mira aquests vídeos Dona Llibres, sap que amb un clàssic no falles mai. Ella ha entès que els clàssics són clàssics, tio, i són clàssics per alguna cosa. De veritat és que jo això no em cansaré mai de dir-ho, perquè hi ha un tipus de gent al món que es pensa que ells poden decidir que un clàssic no és bo. Amor, de veritat. Vés a casa, llegeix Don Quijote, llegeix-te'l bé i després parlem. Et pot no agradar, però si és un clàssic de veritat que és per alguna cosa. Prou ja, és que de veritat, ella això ho ha entès perfectament i ha tirat molt pel clàssic. També és veritat que és molt americana, o sigui, tu mires la seva llista i és tan americana que fins i tot hi ha llibres que no estan traduïts ni al català i li encanta un Pulitzer. A ella li encanta un Pulitzer, ella veu que algú ha guanyat un premi Pulitzer i diu, m'hi llenço, de cap, un bestseller, de cap. Això és una mica el seu món, no? No crec que la trobem llegint de sobte Mercè Rodoreda en versió anglesa, no sé com es deu dir la plaça del Diamant en anglès, The Diamond Place. Com es diu plaça en anglès? Mira, prou, em deixaré d'exposar d'aquesta manera i de demostrar que no sé dir dues paraules en anglès. Sigui com sigui, lectures d'Emma Chamberlain. Primer de tot, East of Eden, no la comentarem perquè no està traduïda al català, no l'he llegit, no sé què m'estàs parlant. Després, Orgull i Prejudici. Orgull i Prejudici ho va estar llegint durant bastant de temps, que feia bastanta gràcia, perquè clar, era com que reivindicava molt Jane Austen i jo deia, estic en aquesta fotografia. Com de sobte una noia jove que descobreix Jane Austen i es pensa que ha descobert el món i és com, fa tants anys que parlem de Jane Austen, que bé, jo me n'alegro de veure que ella i jo hem passat el mateix moment i que tothom ha passat aquest moment, que és un moment realment fantàstic i que s'ha d'abraçar, no? Llavors, Orgull i Prejudici, mira, és que si no n'hem parlat en aquest canal de YouTube, jo ja no sé, n'hem parlat moltíssim, de Jane Austen també n'hem parlat moltíssim, a més, justament, Edicions Viena, que està traient amb Club Victòria, tantes reedicions de coses de Jane Austen, Orgull i Prejudici, mira, ojo que Orgull i Prejudici no,
Anem a mirar, perquè jo diria que està a la casa dels clàssics, Orgull i Prejudici. Correcte, nois i noies? Orgull i Prejudici, tot i ser un dels grans hits de Jane Austen, no està editat a Club Victòria, però el podeu trobar a la casa dels clàssics, que també tenen sempre hits. A mi m'agrada molt, a veure, és que al final no et pot no agradar, i és veritat que si vols entrar dins del món de Jane Austen, pues, probablement és el primer que et passa pel cap. La pel·lícula és espectacular, amb l'actriu protagonista, que no em surt el nom, però que és la perfecció, amb aquell somriure preciós, amb aquelles dents sempre que van fora, una adaptació preciosa cinematogràfica, la veritat. I si voleu sentir-ne a parlar amb més detall, jo us recomano que recupereu una secció que vam fer el suplement d'estiu amb la Marina Porres, que es deia Tàndem. En general us la recomano, que mira, me n'adono ara que no l'havia recomanat mai, i realment és una secció que va estar molt bé, i vam parlar bastant bé d'Orgull i Prejudici i de Seny i Sentiment, Jane Austen en general. Us ho recomano molt, també li recomano l'Emma Chamberlain, però entenc que no acabarà anant ni a petar. També va tenir una època l'Emma Chamberlain que va llegir Cims borrascosos, que em fa molta gràcia també. No per, o sigui, a mi em fa gràcia, si us n'adoneu, em fa gràcia sempre que es llegeix alguna que jo m'he llegit, perquè és veritat que no compartim especialment biblioteca, però en aquests punts ella i jo, i moltes altres noies i nois del món, vam connectar i va entendre que també s'havia de llegir Cims borrascosos. Aquest sí que el podeu trobar a Club Victòria d'Editorial Viena, d'Emily Bronte. És fosc, és un llibre foscot, la portada ja ho indica, de fet, perquè justament aquesta col·lecció, que són sempre tons molt pastel, aquest és com potser un dels tons més foscos, no? Perquè és que és una novel·la que és fosca, que és entrelligada, i a l'Emma Chamberlain me'n recordo que li va agradar molt. És que a més aquesta em fa il·lusió especialment perquè és que me'n recordo molt que l'Emma Chamberlain estava llegint aquell llibre i que em va fer especial il·lusió perquè també és com un dels meus clàssics com de referència. També 1984, igual que la Gilmore, de George Orwell. Jo, ja us ho dic, és que ja ho he dit moltes vegades, me'l vaig llegir en el seu moment. És un llibre que, a veure, doncs està bé, jo què sé, una distopia sobre un món on no existeixen les llibertats. És un llibre que es va escriure als anys 40 i parlava això de com, d'una possible distopia on res està, on tot t'ho controlen, on et veuen tot el que fas. Bàsicament intenta com que els ciutadans no tinguin identitat. Hi ha com aquell personatge que és com el dictador, que és el gran germà, el gran hermano. I res, jo és que sento que em vaig empassar tantes distopies quan era adolescent que ara jo llegir-me una distopia em fa una mandra però de bojos. Si no l'heu llegit, per això és veritat que arribarà un moment on ho haureu de fer. O sigui, vosaltres podeu anar-ho posposant, però és d'aquests llibres que te l'has d'haver llegit i punt, no hi ha més. S'ha de fer, m'estranyaria si no l'heu llegit a l'escola o si no us n'han parlat. L'Emma Chamberlain va decidir que un dia se l'havia de llegir i així ho va fer, i crec que també li va agradar bastant. I després hi ha dos llibres que m'ha fet molta gràcia perquè són això, llibres molt americans i llibres que han guanyat el Pulitzer. Un és Matar un rossinyol, de Harper Lee, que és una senyora, explica, és contemporani i és com una cosa així com una mica també rara, com de cop i volta acusen un senyor negre d'haver violat una dona blanca, i llavors es veu que està basada una mica com en la seva família i veïns, i explica com la reacció de la gent, tal, una mica tèrbola també. I ara tinc ganes de llegir-me'l, perquè clar, si se l'ha llegit l'Emma Chamberlain, penso que me l'hauré de llegir. Després El raïm de la ira, de John Steinbeck, que no l'havia sentit mai. És un llibre també és de l'any 39 i també va guanyar un premi Pulitzer. Ja us he dit, l'Emma Chamberlain va un premi Pulitzer i es llença, es torna boja davant d'un premi Pulitzer. I res, bàsicament explica la història d'uns temporers d'Oklahoma. Estic llegint literalment la sinopsis d'internet, vull dir que sense més. Palazzo. O sigui, és que aquest tipus de cosa tan americana, com de sobte Califòrnia per allà, zero el meu món. A mi m'agradaria tenir l'adreça de l'Emma Chamberlain per enviar-li allà a Los Angeles un llibre de Mercè Rodoreda, per exemple, que entengués una mica més la cultura catalana. Que a més crec que ella no ha vingut mai a Barcelona, ha vingut alguna vegada, ha anat alguna vegada a Madrid, li agrada molt París, però Barcelona és com que no... Bueno, de moment no és el seu món, em sembla, que no hi ha anat mai. Us ho corregiré amb l'edició si no és veritat, si estic mentint. Tinc ganes de que ho descobreixi. El dia que descobreixi la literatura catalana fliparà. Bueno, res, nois. Això són les lectures d'Emma Chamberlain. Si teniu ganes que parli i repassi i comenti altres lectures d'altres persones que us caiguin bé, ja sigui en ficció o a la vida real, comenteu-m'ho. Jo tinc ganes de fer aquesta secció parlant, per exemple, de Mad Men, que també es llegeix bastant, i d'altres coses també farem. Comentarem altres coses. A Friends també es llegeixen alguns llibres interessants. És algo que m'agrada molt, sobretot en la ficció és molt divertit quan s'incorporen llibres, i quan s'incorporen llibres reals sempre fa il·lusió, perquè sí. No sé, perquè fa il·lusió que de cop i volta apareixi Jane Austen en un món on res és real, com a Gilmore Girls, saps? Res, nois i noies. És fort com en realitat el món de Gilmore Girls i el món literari d'Emma Chamberlain es topa bastant, perquè al final també clàssics. Que vagi molt bé, nois i noies. Ens veiem d'aquí 15 dies.
Adéu.